grabar video. Habla desactivada. Ja hi tornem a ser, família. Aquests dies això és intens, Avui sí, Avui sí. Avui toca allò que us vaig prometre i el que s'ha promès s'ha de complir. Com diuen en castellà, lo prometido es deuda. Lo prometido es deuda. I aquí ho teniu. És una Nadala que es diu un bon Nadal. I és una Nadala que no és meva, com us vaig dir. Però és una Nadala que no és... malauradament no és coneguda. És una Nadala que la va composar un mestre de l'esclat, el meu amic Pep Torres, que ara és amic, però en algun moment, indirecte o directament, no ho recordo ben bé, vaig ser alumne seu. I els mestres de música tenen molt mèrit, els mestres de música, perquè els mestres de música el que ensenyen és a que els nens estimin la música des de ben petits i que alguns d'ells de grans ho siguin de músics. Si no tinguéssim mestres de música no hi hauria música, perquè ens anirien morint els músics i com que no vindrien més músics nous a darrere ens quedaríem sense música. I sense música ens quedaríem sense vida. I el Pep Torres va fer una Nadal, que ell diu que és trista, que potser és veritat, però malauradament el Nadal no és alegre per tothom. La cançó es diu Un bon Nadal i aquesta és la meva interpretació, perquè era una de les il·lusions que jo tenia quan era petit, quan la vaig aprendre, la vaig perdre, i era una de les il·lusions que tenia tornar-la a recuperar per tornar-la a sentir, tornar-la a cantar i tornar-la a gaudir i fer-vos-la gaudir a tots vosaltres. I us desitjo un bon Nadal, un feliç any nou, que us portin moltes coses als Reis i que tot plegat tingui molt bon to. I aquesta és la Nadala. Ja fa fred al carrer, la gent passa amunt i avall, porta regals, i allà al mig aquell nen somia en un bon Nadal. Si tingués un bon Nadal tindria regals com els pot tenir tothom, i el rei se'ls demanaria aquell camió tan gran si tingués un bon Nadal. En algun lloc del món una noia està plorant, no té ningú, les bombes al seu voltant no saben que és Nadal. Com passarà aquest Nadal si els seus ja no hi són? No té ningú en aquest món, no té casa ni un lloc on anar a dormir. Com passarà aquest Nadal? Ho he somiat aquesta nit. No tothom passa el Nadal com tu i com jo. Molta gent està patint, tot i que avui és Nadal. Que tinguem un bon Nadal, que duri tot l'any, a tots els racons del món. Cada nen amb un regal i un somriure franc, que tinguem un bon Nadal.
món. Cada nen amb un regal i un somriure franc. Que tinguem un bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Molt bon Nadal a tothom, família. Espero que el 2023 ens porti, si més no que no ens porti, que no ens prengui, que ja serà molt. Habla activada. Cara cerca de tener grabación de